Agafeu-lo! Per allà! Rendeix-te! Espies gladiadores. Institut de Beverly Hills, les 8:30 del matí. Ho veieu? Hem arribat a l'institut en un temps rècord. I això sense comptar el temps que hauríem guanyat si no ens haguéssim trobat tants vianants per la vorera. Quina moto més guai! Qui és aquesta motorista tan interessant? Deu ser la dona Ramona, i em sembla que acaba de sortir del reformatori. Ah, més aviat sembla que se n'acabi d'escapar. Au, va, segur que és molt bona noia. Hola, em dic Àlex. Em sembla que no ens coneixem. Saps què li va passar a l'última persona que va tocar la meva moto? Només et diré que ara s'ha d'empassar el menjar amb una canyeta. Quina coincidència! A mi també m'agraden els batuts. Ostres, el timbre! He d'entrar a classe i ens veurem. Ho sento! Em sembla que entraré a l'institut per la porta del darrere. Un dia més estressant. Tant de bo no torni a veure aquella palla. Com a mínim avui hi ha el meu dinar preferit. Pizza amb formatge de soja. Dóna'm això. Ei, torna'm el meu tros de pizza! Ni parlar-ne. Després del que ha passat avui, calculo que em deus els diners del dinar de tot un any. Àlex, no permetràs que t'amenaci, oi que no? No, t'has de defensar. No et pagaré res. I a més vull el meu tros de pizza. Quieta! Pensa't tu millor, ja te'l pots quedar. Et convertiré en el meu titella particular. Què passa? Has tingut sort de moment, però demà a les 3 seràs un cadàver. Ho heu sentit? Seré un cadàver. No hi pensis més. Ja veuràs com es tranquil·litza, Àlex. Quan es tranquil·litzi m'aviseu. Mentrestant me'n vaig al Pol Nord. Us ve de gust un sandvitx? No, gràcies. Acabem de dinar. Però no totes. Heu sentit a parlar d'un programa de televisió que es diu Lluita? Es refereix a aquell programa de gladiadors que es fa en una illa? Exacte. Lluita a ultrança a l'illa del terror autèntic. Lluita. M'encanta aquest programa. I què passa? El problema és que no se sap res d'un dels concursants, el decatleta olímpic Reggie Willis, que la setmana passada es va perdre durant el programa. No faria res haver-me perdut amb ell. Està boníssim. Ja, bé, i a més d'estar boníssim, el mes que ve hauria de representar els Estats Units als Jocs Olímpics. I aquí és on comença la vostra missió. Noies, vull que aneu d'incògnita lluita i que descobriu què li ha passat. D'incògnit? Fent-nos passar per què? Per concursants, evidentment. No sé pas per què ho preguntes. I ara mirem el material. Braçalets llançadors de ganxos, cinturons paracaigudes, bambes amb mini esquís, assecadors làser, rellotges amb serra circular i crema pels llavis amb bombes de fum. Oh, perfecte, tinc els llavis ressecs. Us ho passeu bé, noies?
Illa dels Gladiadors, les 10:20 del matí. Això és l'illa del terror autèntic? A mi no em sembla que faci tanta por. Bé, rectifico. Em dic Vincent King i em dedico a organitzar combats cos a cos. Vosaltres deveu ser les noves concursants. Exacte, jo sóc la Sam, li presento la Clover i l'Àlex. Perfecte, pugeu, us portaré a fer una volta. El programa Lluita causa sensació. El miren a tots els països del món. A la meva illa hi ha tots els terrenys del món. Lluita té el camp de joc més fantàstic que qualsevol esport que s'hagi inventat. Vaja, això és increïble, senyor King. Arnold, ja s'ha tranquil·litzat la dona i ja s'ha oblidat de la baralla? Però què dius? La cosa es comença a animar. Els entesos aposten per la dona, però tu ets una possibilitat molt temptadora. Digui'm, senyor King, ha sentit parlar de la desaparició d'en Reggie Willis? Segurament li fa vergonya aparèixer en públic després de la brutal derrota a mans dels meus despietats gladiadors. Brutal? Despietats? Vol dir que el seu programa, les baralles, són de debò? Oh, esclar que no, només és un espectacle del tot inofensiu. L'acció és una coreografia i no es corre cap perill. Passeu als vestidors, noies. Poseu-vos els vestits i ja ens veurem a l'escenari. El programa comença d'aquí a una hora. Ai, jo que em pensava que la Sam conduïa malament. Oh, és molt estret. Què és això, una faixa? Hem de sortir vestides així? No em puc ni moure. I ara coneguem les nostres concursants. Endavant! Les encantadores Sam, Àlex i Clover arriscaran les seves vides per intentar guanyar el cobejat cinturó de lluita. Però primer hauran de vèncer els meus gladiadors professionals entrenats severament que han estat escollits d'entre els millors del món. Esteu preparats? Esteu a punt, noies? Llestes? Deixeu anar els llops! Vinga, pressa, noies! Em sembla que aquests llops estan morts de fam! Pensen que som el seu dinar! Un moment, en King ens ha dit que era un espectacle inofensiu. No faríem mal ni a una mosca. Resulta que els llops ningú els ha dit que això és un espectacle inofensiu! Ostres, i ara què fem? Escalar! Escolteu, i si tornem amb els llops? Deixa'm estar! La Selva, les 3:25 de la tarda. El que faltava. Un dia que no em poso rima a l'antihumitat. Ostres, i ara com em puc desfer d'aquests pallos? Traieu-me les mans de sobre, ni que fos la vostra xicota! Ja ens veurem! Espero que aquesta roba no s'hagi de rentar en sec, perquè... I què és això? Ruïnes, les 3:51 de la tarda. Ostres! Aquí hi ha de tot excepte un centre comercial. És allà!
bufona! Ni parlar-ne. Que no descansen mai, aquests gegants? Que estrany, una claveguera en una ciutat antiga? Bé, a cavall regalat, no li miris el dentat. Què? Com va la missió? Si a algú li agrada jugar-se la vida amb uns gladiadors assassins, genial! Males notícies. M'han comunicat que han desaparegut més atletes que havien concursat en lluita. No m'estranya gens. Ja en parlarem. Què és això? Agafeu-la! Al desert, les 4:10 de la tarda. Donaria tota la meva col·lecció de sabates perquè no fes tanta calor. Ah! Bé, no em referia exactament a això. Me la deixes? Per què haig de ser tan bona persona? Què és això tan ordinari? És fantàstic! Ningú no havia arribat tan lluny! Qui són aquestes noies? Sammy! Àlex, ets viva! No sé com, l'illa està plena de forçuts, amb un cervell de mosquit. Clover! Us penseu quedar sobre meu gaire estona? Em fa l'efecte que en Regi no ha sortit de l'illa. Com a mínim, viu. Hem de descobrir què li ha passat a en Regi. Així podrem fotre el camp d'aquesta illa. Potser els presos que hi ha sota terra en saben alguna cosa. Els he vist a les clavegueres quan fugia dels gladiadors. Oi que és estrany? Ara que hi penso, jo també he vist una cosa molt estranya. Un satèl·lit m'ha seguit quan fugia pel riu i després ha desaparegut. I això, oi que també és estrany? Li ha caigut a un gladiador. És una mena de collar electrònic. Presoners, un satèl·lit i un collar electrònic. És evident que en King en porta alguna de cap. Potser hauríem d'anar a parlar amb els presoners. Són les úniques persones d'aquesta illa que no ens han intentat eliminar. Per ser unes glamuroses espies internacionals, trobo que passem molt de temps dins de clavegueres pudents. Ei, aquesta gent em sona. Perquè són atletes professionals i possiblement també han concursat a lluita. I ara en King els reté aquí perquè treballin a la seva illa. Els hem de salvar. Fantàstic! I qui ens salvarà a nosaltres? Ho he de reconèixer, noies. Us n'heu sortit prou bé. Sou molt bones. Heu arribat més lluny que tots els altres concursants de lluita. I el que és més important, l'audiència us adora. Perdonin que no ens mostrem agraïdes pels seus compliments. No hi fa res. Tindreu l'oportunitat de demostrar el vostre agraïment fent de guerreres a la meva illa. Estic segur que quan estigueu en plena forma sereu unes gladiadores excel·lents. Ni parlar-ne. Deu estar ben sonat si es pensa que ens podrà convertir en gladiadores. Jo no ho faré pas. Ho faran els meus collars de temperament. Jo controlo l'humor de tots els gladiadors de l'illa amb un control remot. Puc fer que els meus gladiadors siguin tan dòcils com gatets o tan feroços com pitbulls acorralats. I vostè s'ho mira des del seu estudi còmode i fora de perill. Ni tan sols s'ha d'embrutar les mans. Sí, d'això es tracta. Poseu-los als collars. Vaig a veure com va l'índex d'audiència. No sé com t'ho podré pagar. M'ha salvat la vida rescatant-me de dins d'aquell llac gelat i traient-me el collar. Eres tu! No cal que m'ho paguis, però m'encanten les pel·lícules estrangeres, les roses i els bombons.
Així li agraeixes que ens hagi salvat, maleducada? El seu collar deu estar activat. No agafareu el cinturó de lluita. Els gladiadors no us ho permetrem. Hem de salvar la Sam. Molt bé, però com ho farem si està sota el poder del collar? A més, té una mirada de boja, com si fos el primer dia de rebaixes. Si no li podem treure el collar, hauríem de bloquejar el senyal d'en King si sabéssim des d'on l'emet. Un moment. Potser el senyal té alguna cosa a veure amb el satèl·lit. Jo també n'he vist un. Doncs ho comprovarem. Alguna cosa falla. Aquests haurien de portar collars. A veure com se'n surten contra els meus gladiadors. És allà! Com desactivarem el satèl·lit amb tots aquests supergladiadors al mig? Si aconseguíssim despistar-los, podríem escalar el precipici. Però necessitem un esquer. Ai! Per què sempre em toca a mi fer d'esquer? Ei, capsigranys! Sóc aquí! A veure si m'atrapeu! Al meu programa no hi guanya cap concursant. Els meus gladiadors són invencibles. Jo sóc invencible! Mireu, és en King! Sam! Em sembla que estàs molt tensa. Vols que et tregui aquest collar que portes i et faci un massatge relaxant? Molt bé! Si el llançament de pedres fos un esport olímpic, segur que guanyaries l'or. Sam! Sam, no ho facis, que no te'n recordes de mi. Sóc l'Àlex, la teva millor amiga. Ara ja no ho ets, la meva millor amiga. No agafareu el cinturó! A mi no em guanya ningú! Regi. Ei, King! No he vist mai ningú tan gallina com els teus gladiadors! Jo guanyaré el cinturó! Regi, vigila! Ajudeu-me! Àlex, però què fas? Què faig? No, què fas tu? Puja'm! No! Els meus gladiadors! Ho has aconseguit, has guanyat! No! Hem guanyat! Regi! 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 Institut de Beverly Hills, les 8:45 del matí. No us sembla fantàstic haver marxat d'aquella illa de gladiadors i tornar a ser a Beverly Hills? Per fer una mica de pau i tranquil·litat. Estàs preparada, gallina? Pega-li, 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 pega-li. Escolta'm bé, mena de neandertal. Aquesta nit m'ha perseguit una manada de llops. M'han llançat pedres enormes i m'he enfrontat amb gladiadors de veritat. Així que, si vols baralla, endavant! Per ser tan nyicris, ets molt dura. De debò? Vull dir, i tant que ho soc. No sabia que fossis així. Ets més guai del que em pensava. Vine, anirem a fer una volta amb moto. De debò, que guai. Bé, encara n'hem tret una cosa positiva de tot això. Ah, sí? Quina? Ara que l'Àlex té una moto tan guai, em sembla que jo no hauré de venir amb el teu cotxe a l'institut. Adéu!